Empúria Brava aquest any també tindrà Fira de Nadal i es farà coincidint amb el Pont de la Constitució, al Passeig Marítim. Ajuntament i Associació de Comerciants i Empresaris de Castelló d'Empúries i Empúria Brava en són els promotors. Bé, impulsem una nova fira aquí al Passeig Marítim, coincidirà amb el pont, del dimecres 6 al diumenge 10, amb horari de 11 a 7 de la tarda. Llavors hi haurà un mercat de productes d'artesania, típics de Nadal, hi haurà una pista de patinatge muntada tots aquests dies, amb aquest horari, de 11 a 7 de la tarda, que tindrà un cost aproximat de 2 euros en 20 minuts, i tot de parades, de food trucks, activitats infantils del matí, tot el matí, durant tot el dia, però hi haurà tallers de màgia i així especialment al matí, encarat a la mainada, i a la tarda, actuacions, diferents actuacions. Per exemple, començarem amb un concert de gospel, aquí el dimecres 6 a les 5 de la tarda. El Gospel Choir Empordà ens vindrà a fer una actuació per iniciar el que són aquests dies de fira. Doncs bé, el motiu de fer una nova fira aquí a Empúria Brava és aquest d'intentar que d'aquest pont també hi hagi activitat i ja que amb l'associació ja portem uns anys amb una fira de Nadal al centre històric ben consolidada, intentem també allargar una mica i que aquests dies de Nadal tenim més activitats i també ho allarguem aquí a Empúria Brava al Passeig Marítim. Llavors esperem que siguin les dues fires amb moltes, diguéssim, molt ben rebudes, hi hem dedicat esforç perquè això sigui així i de cara als altres anys poder fer més activitat conjuntament a tots els nuclis d'aquí del nostre municipi. Creiem que és important perquè tenim suficients visitants per poder tenir aquestes dues fires amb molts de visitants. Fa anys, a Empúria Brava s'organitzava la Fira de Nadal al sector comercial Alberes, però ara ja fa temps que la Marina no feia fira. Amb l'impuls de l'Associació de Comerciants i Empresaris i el suport de l'Ajuntament, es vol tornar a potenciar aquest esdeveniment que ajuda a estimular les primeres compres nadalenques.